Història del terror de Xixona, la invenció del terror de Xixona al segle XIX. A començaments del segle XIX, el terror de cocció que feien els xixonencs estava integrat per amerles torrades, mel, sucre i clara d'ou. Era un producte que començava a fer-li la competència al massapà, el dolç que consumien preferentment les classes acomodades i que apareixia a tots els recetaris de cuina. El nostre producte tenia un gran inconvenient, que era la duresa. A més, si pensem que en aquell temps la higiene bucal era quasi inexistent, era molt habitual que gent major haguera perdut part de la seva dentadura. Això provocarà que el nostre producte, un terror dur, fora pràcticament molt difícil per consumir per part de xiquets i gent major. Possiblement van ser els consumidors qui van buscar un mecanisme per a fer que este terror dur fora consumit fàcilment. Així el van clavar dins d'un morter de ferraioli i en el boix anaven matxacant-lo fins a convertir-lo en una pasta que poguera tragar-se tant per gent major com per xiquets. Algú, ja siga consumidor o productor, es va donar compte que si este procés es feia en calent, resultava un poc més fàcil, però el que desconeixien era que al calfar el sucre es produïa una reacció química en ell que transformava el producte en un producte nou i així és com va néixer el terror de Xixona a mitjans del segle XIX. Inicialment, el terror, com es deia en aquell temps, es picava en un morter i després es posava en una gran cassola metànica. I amb l'ajuda d'una pala gran de fusta anava menjant-se i homogenitzant la massa. Inicialment es posava a foc directe, però no serà fins a 1905 quan dos industrials terroners patenten el boixet. Aquests eren Francisco Miramiralles i Antonio Ibáñez Sirvent, qui van idear una espècie de caldera semiesfèrica que tenia un braç anomenat boixet que anava percutint sobre el fons de la caldera de forma mecànica i anava homogenitzant la massa. Inicialment, este procés es feia a foc directe, per lo que resultava molt difícil poder controlar-lo i calia tindre molta destresa. Posteriorment es va inventar un sistema de doble camisa en la caldera que permetia la entrada de vapor d'aigua, que millorava les condicions, però tampoc es podia controlar exactament la quantitat precisa de vapor. No serà fins la dècada de 1940 quan s'inventa una espècie de serpentí que envoltava tota la caldera i que permetia, amb una clau, controlar la quantitat de vapor que necessitem. Això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.